2, 3, drink. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. Throw 'em back till I lose count. Hola! Benvinguts un dia més al nostre canal de YouTube. Avui us portem el tag dels 20 productes de bellesa. No seria els 20 tags dels productes de bellesa? No, perquè el tag és com l'etiqueta de les 20, saps? Aquest tag és com llista. Clar, és com... És el de les 20. Vale. Bueno, Us vull presentar un producte que utilitzo, què és aquest? És una crema que me la va donar el dermatòleg. diria que te l'han regalat, Clar, que te l'han cedit. per provar-la. Exacte. Però és que me l'ha donat el dermatòleg. Ja, però... Què ha dit? Que te la van enviar a casa. Us presento aquest producte que me'l van enviar a casa. És una crema que ajuda a regular la pell, que no te surti... Rojeces de coses. I té color, veieu? Té un color que és clareto i va superbé. Així no et maquilles. Jo us presento aquest producte que és un After Sun de marca X. Ara de cara a l'estiu, perquè el sol és ultra cancerigen i després de prendre el sol s'ha de posar un After Sun després del sol, com el seu propi nom indica. Exacte. Sí, molt bé. Doncs jo us vull presentar un oli corporal, Reina d'Egipto. És d'un amic meu que és alquimista i això No t'ho tapis, poses... Igor, Ah, sí, clar, és el meu amic. Això t'ho poses i fas redondeces i en el teu cos... What? Ai, quin... Uau. Te voy a boca! O no? Perquè... Però quina grima, tio. Puto asco de pavo. Quants anys té? Jo què sé. Què més dona? Home, per saber on està de la vida, enteneu? Pues perdut. Jo no el contestaria, perquè... Jo tampoc, és que m'ha fet molt asco. Sí. Sí. Tia, pues, saps què vaig llegir ahir? Que el semen té vitamina C Com i si té ferro. vitamina V. Trenquem ja el tabú, tragar semen és un puto asco. És un asco. Totalment, d'acord. Però... Tragar-se el semen, ningú es traga el semen per voler-ho. Ho fas o per generositat amb l'altre, o quina Com per tia més posar-li, no? Jo sóc molt fidel xupant-la. Jo també. Però, clar, i ells s'ho mengen, el nostre. A veure, em compararàs els fluids vaginals amb un lefazo a tota la bola? És el mateix. L'arcada és una putada. O esperar molt per fer-te la guarra, està clar. Però vaig llegir un article que l'Squirt... Squirt? Que és l'escuit, puta de lujo. Ah, no, això és l'escort, no? L'Squirt és el És el que lefazo... et fiquen el puño pel dit. No, Monger, es el lefazo de la dona. Te digo los pasos. Se debe tener las piernas bien abiertas. Yo me recosté en cama, se me hizo más cómodo y fácil. Estimulé el clítoris para llevarle la sangre y poder palparlo por dentro. Por dentro del Clar, chichi palmas el clítoris. Que sí, tú te fiques en el dit y por delante. Però si està fora. No, el clítoris hi ha una part molt gran a dins. La fora es la punta del iceberg. Sí. El corazón y el índice. Ah, el dos. O el corazón, depende de tu chichi. Així fas així, Però cap a on? cap a davant, cap a la fora. part de la panxa de davant, cap a la fora. I això és el punt Però això G. tu no t'ho pots fer. Sí? Home, és una mica... No, és de- una mica trencar la muñeca, no? Que tinc una amiga que té lefazos sempre. Però- A ella li va passar el primer cop. Com un xorro. I es pensava, em pixo i fa pum, pum, pum. Li va donar la cara al tio, saps? Sí. Combina los movimientos anteriores con Kegels. Ah, los Kegels són aquests moviments així com de... Kegels és que xiques, no? No, diu Kegels. Com el de l'APM aquell que diu Tu m'assiste en mi mai, tu existe en mi hermana. Sembla com algú de menjar, no? Sí, sembla com un bagel, com un tekel. És entre Kellogg's i Tekel és la... La Ketel, és Ketel. Ah, jo què li dic? Però sabeu, no?, que l'orgasme està sobrevalorat. Això està científicament comprovat. El que importa és com l'encuentro sexual. Nosaltres vivim en l'objectiu, o sigui, en l'acabar, però no disfrutem del viatge. Però que això què és, com tantra o alguna així? Sí. Jo a vegades el que faig és respirar alhora. Això és Clar, tantra. exacte. Li dic, espera, ara respirarem junts. Si l'ensenyes a respirar! Claro! I comences... És guai, a vegades. És guai. Sabeu aquests orgasmes tan que després continuaries infinits? Doncs això. I és com si et fundissis amb l'univers. Però llavors has de tenir molt de temps. Està gravant, eh?
M'agrada gravar.